Anem a Madrid perquè ara ens esperen dos diputats d'Esquerra Republicana a qui volem preguntar sobre qüestions diferents. Un d'ells és Gabriel Rufián, que pren el relleu a Joan Tardà com a portaveu del grup, i l'altre és Marta Rosique, la diputada més jove del Congrés, amb 23 anys, que avui ha debutat al Congrés com a membre de la mesa d'edat. Bona tarda, de seguida parlem també amb Marta Rosique. Ara ja ens està escoltant el senyor Gabriel Rufián. Molt bona tarda. Expliqui'ns, senyor Rufián, quina sensació li queda després. Hola, bona tarda. Expliqui'ns, bona tarda. Després d'una jornada com la d'avui, quina sensació li queda després de veure els líders independentistes presos a dins de l'hemicicle acatant la Constitució en aquesta jornada, sens dubte, històrica? Tinc aquí, a la gran Marta Rosique, ho dic per si la voleu veure. Ara, parlàveu d'ella. Sí. Mira, Marta. Marta. Hola, què tal, Marta? Ara de seguida parlem... No encens, t'està saludant. Molt bé, molt bé. Ara de seguida parlem ara amb ella. Però, d'entrada, senyor Gabriel Rufián, una primera valoració de com s'ha viscut i com han viscut també emocionalment aquesta jornada tan intensa. Bueno, una barreja de sensacions. Doncs, primera, alegria òbvia de poder estar amb els nostres companys i amics, però també doncs, moltíssima agró de no poder doncs, veure com exercien els seus drets polítics d'una manera natural, dintre d'una terrible anomalia. Hem intentat ser el més o aportar la major de les normalitats, però clar, hi havia terribles anomalies, com per exemple que l'Oriol l'havien d'escoltar la policia de paisà fins i tot per anar al lavabo. Entraven literalment amb ell, no? Jo crec que és una absoluta barbaritat, com si fos el Pablo Escobar o el Bárcenas. I després la normalitat, doncs, veure l'Oriol Junqueras poder parlar i saludar a la resta de líders polítics i concretament doncs, al Pedro Sánchez. No? Jo crec que aquesta barreja doncs, el que fa és que avui ha estat un dia especial i també per una part dramàtic per qualsevol demòcrata. Per cert, senyor Rufián, aquesta salutació entre Oriol Junqueras i Pedro Sánchez, sens dubte, és un dels titulars de la jornada d'aquest matí. Què li semblen les reaccions que ja s'estan produint pel fet que Pedro Sánchez, quan Oriol Junqueras li ha comentat tendríamos que hablar, ell ha dit sí, no te preocupes, o alguna cosa així. Què li estan semblant totes les reaccions que ja està havent-hi? Sí, nosaltres, l'Oriol i jo, anàvem a felicitar a la Meritxell Batel pel seu nomenament, acaba de ser nomenada presidenta del Congreso, i de passada doncs, hem passat per l'escó del Pedro Sánchez i ell ha fet un ademan de saludar l'Oriol, i l'Oriol, han parlat durant 3, 4, 5 segons de què s'havia de parlar, de què s'havia de, en definitiva, de trobar punts de negociació i de diàleg amb discreció, amb prudència, però amb fermesa, no? I en quant a les reaccions, doncs, sobten, més que res perquè doncs, el que fan és convidar a la reflexió de qualsevol demòcrata, que sigui notícia, que 12 líders polítics que representen tantes coses a tanta gent, doncs, que sigui notícia que parlin, jo crec que ja ens dona un reflex d'on hem arribat, no? A la deriva absolutament reaccionària que hem arribat per part de segons qui. No? A mi em sembla normal que l'Oriol, que ha guanyat les generals a Catalunya, el Pedro Sánchez, que ha guanyat les generals a Espanya, doncs parlin. Lo anormal és el que passava abans, no? Moltíssima gent fins i tot es vanagloriava de no parlar amb ningú. Ja. Durant el jurament dels independentistes, els diputats de Vox han picat contra les taules amb les mans, també han picat a terra perquè no se sentís aquest acatament. Què en pensa i si tem que la legislatura pugui ser una bronca contínua? No, esperem que no. Nosaltres tenim el compromís d'intentar aïllar aquesta gent. Jo crec que el que pitjor porta el feixisme és el somriure i principalment l'aïllament. I fa 80 anys feien coses terribles i ara es queden en fer patades i cops a la taula quan nosaltres parlem. Hem millorat una mica, però són exactament els mateixos, el mateix feixisme. Per cert, creu que finalment tant Oriol Junqueras com els altres presos electes seran suspesos? Quina és la informació de què disposen vostès en aquests moments? La veritat és que cap. Sí que és cert que hi ha una frase de la Carme Forcadell que sempre diu, que jo crec que resumeix molt bé moltes coses, que és que l'Estat mai falla, no? L'Estat mai falla, en el pitjor dels sentits. Jo crec que el bloc del 155, si es pot posar d'acord en contra
dels drets polítics dels nostres companys ho faran, i també el PSOE. Em sembla una molt mala manera de començar aquesta legislatura i principalment per part de la Meritxell Batet començar la seva presidència del Congreso. I en relació amb això que està comentant, com a líder del grup parlamentari d'Esquerra i veient com comença aquesta legislatura, amb la tensió també entre vostès i el mateix Partit Socialista, creu que el diàleg amb el govern espanyol, malgrat tot, pot arribar a ser fluid o això serà realment molt difícil, molt complicat? Doncs és que jo crec que la pregunta més adient no és què farà Esquerra amb el PSOE, sinó què farà el PSOE amb Esquerra. Nosaltres no sabem quin PSOE ens trobarem davant. Com tothom sap, el PSOE, o hi ha molts PSOEs, hi ha molts Pedro Sánchez, i no sabem què ens trobarem davant. Si són un PSOE, el PSOE de la moció de censura, ens podem entendre. Si és el PSOE que veta a Rajoy i a Florentino Pérez aquí en comissió d'investigació, serà molt complicat. Ara, el que tenim clar, el que qualsevol demòcrata té clar, és que el feixisme no pot governar enlloc, que unes segones eleccions generals seria un fet molt i molt perillós, perquè seria una altra oportunitat perquè aquesta gent guanyés. I dos, que ens hem de deixar de negar entre nosaltres, i que això no soluciona ni amb amenaces, ni amb negacions, ni amb policia, ni amb 155, sinó parlant i reconeixent-nos entre nosaltres. I aquesta és la nostra aposta. Avui Meritxell Batet ha obtingut, dèiem, 175 vots per ser escollida presidenta del Congrés. No sé si tem que el PSOE tingui prou suports durant aquesta legislatura i, com han dit alguns dels seus dirigents, puguin prescindir del suport d'Esquerra Republicana. Jo crec que el missatge al món del 28 d'abril de que l'independentisme, el republicanisme català va guanyar d'una manera incontestable, de que Esquerra Republicana de Catalunya va guanyar d'una manera incontestable aquestes generals, és un missatge al món, a Europa i a la resta de l'estat espanyol que crec que el PSOE i Pedro Sánchez hauria d'escoltar, perquè hi ha gent molt poderosa, que era molt poderosa, molt més poderosa que el Pedro Sánchez, com Mariano Rajoy o Soledad de Santa Maria, que Catalunya, també els casos de corrupció del Partit Popular, però Catalunya els va passar per sobre i van acabar amb les seves carreres polítiques en part per això. Jo crec que qui no sàpiga gestionar el conflicte polític que viu Catalunya, doncs viurà la mateixa sort o patirà la mateixa sort que segons qui. Senyor Rufián, moltíssimes gràcies per atendre'ns un dia més. Ens ensenyava ara fa uns moments també la diputada d'Esquerra Republicana, Marta Rosique, com que ara hem de fer aquell moment d'intercanvi de micròfons, d'orelleres, si li sembla, nosaltres comentem una mica tot el que s'ha viscut avui al Congrés dels Diputats. Vostès fan aquest exercici més tècnic i així després tenim oportunitat de conèixer una mica millor a Marta Rosique i també de compartir amb ella i que ella ens expliqui com ha viscut aquesta primera jornada com a diputada amb només 23 anys. Gràcies, senyor Rufián. Una de les protagonistes de la jornada de la Constitució de les Corts ha estat la diputada d'Esquerra Republicana, Marta Rosique. Rosique ocupava el setè lloc de la llista d'Esquerra per Barcelona i, amb només 23 anys, aquesta barcelonina és la diputada més jove del nou Congrés, motiu pel qual ha actuat com a secretària primera de la Mesa d'Edat, formada pels diputats de més edat i els dos més joves. Havia de llegir els noms dels diputats cridats a votar en l'elecció del president del Congrés i per fer-ho ha anat força ràpid, tan ràpid que s'ha format una mena d'embús, d'aglomeració davant del faristol i Lucía Muñoz, la segona secretària més jove, ha hagut de posar allò que s'anomena la pausa. Veiem-ho. Roncero, José Javier. Jiménez Becerril Barrio, María Teresa. Sí, sí, ja veo la cola que s'ha format. Marta Rosique, molt bona tarda. Bona tarda. Com dèiem i com vèiem, ha viscut avui un dia segur i inoblidable als seus 23 anys. Com ho recordarà? Com ha anat aquesta experiència? Ha passat molts nervis? Potser nervis no, però sí que ha sigut un dia amb moltes emocions. Ha sigut un impacte tot plegat, perquè vèiem com hi havia l'extrema dreta i el Congreso i alhora vèiem com els presos polítics han hagut de marxar després cap a la presó. I això ha sigut dur per tots nosaltres. Deixi'm preguntar-li pel ritme de la lectura en l'enumeració dels noms. Algú li va suggerir que anés una mica lleugera perquè era una sessió de Constitució de les Corts llarga.
Vostè ha agafat el ritme una mica que li ha semblat més oportú i llavors s'han format aquestes llargues cues. Com ha anat? La lletrada em va recomanar que anés ràpida i aleshores s'ha generat això. En Junqueras, de fet, feia broma i deia que era una manera de col·lapsar el Congrés des d'un primer moment. Potser sí que s'ha generat això, em sembla bé de totes formes que s'hagi generat, i sí que no era el meu esperat, però en tot cas també era feina dels diputats i diputades d'anar a votar amb una mica més d'agilitat. Expliqui'ns com ha estat el retrobament amb els diputats independentistes que són, que tornen a estar ja a la presó. Què ha suposat per vostè també aquest retrobament? Ha sigut emocionant, però sobretot ens dona força. Ens dona força per seguir lluitant, per entendre què hi fem nosaltres aquí, que nosaltres, al cap i a la fi, també estem aquí per representar-los a ells, perquè siguin lliures i perquè d'una vegada el poble català sigui lliure. Per això estem aquí i, òbviament, ha sigut impactant. Jo no havia tingut l'oportunitat d'anar-los a veure a la presó, per tant, entre ahir i avui han sigut dies durs, però hem fet molta pinya com a equip i aquesta és la idea, que fent pinya ens en puguem en sortir. Per cert, que la seva samarreta, la samarreta que porta també ara amb el lema Acció Antifeixista i una estelada, ha estat, entenc, tota una declaració d'intencions. No sé si algú li ha fet algun comentari a dins de l'hemicicle. Sí, he rebut algun comentari de gent com en Pissarello, que m'ha vingut a dir que el represento. Gent com en Pedro Sánchez també se m'ha apropat. I el que m'ha dit en Pedro Sánchez és que enhorabona, perquè el que estava fent no era fàcil. També, òbviament, per part dels independentistes catalans sí que he tingut una bona rebuda. Per mi la idea era poder destacar la normalitat que genera el que està passant de tenir l'extrema dreta ja a les institucions, unes institucions que haurien de ser democràtiques, deixar clar que nosaltres anem a plantar cara al feixisme i alhora que, malgrat la repressió, nosaltres seguirem reivindicant la República Catalana arreu, també a Madrid. Què n'espera en relació amb tot això que m'estava comentant d'aquesta legislatura? Què aconseguiran? Abans li preguntava també a Gabriel Rufián, com a diputats d'Esquerra Republicana. Nosaltres, sobretot, tenim intenció d'aprofitar l'altaveu de Madrid, tant per poder arribar a la gent dels propis països catalans com per també generar sinergies a nivell internacional, que aquesta m'agradaria que fos una de les feines que fes jo també aquí al Congrés, i alhora intentar forçar un diàleg, perquè nosaltres utilitzem el Front de Madrid com una eina més per apropar-nos cap a la República Catalana. Doncs Marta Rosique, un plaer que ens hagi acompanyat. Moltíssimes gràcies per atendre avui el Tot es mou. I com que és el primer dia com a nova diputada al Congrés dels Diputats, ja ens anirem retrobant. Gràcies. Clar que sí, moltes gràcies. Que vagi molt bé.